Estudiar un estatut, és una cosa molt difícil d'estudiar. Recoder és un dels personatges destacats en la política catalana. A més de la seva trajectòria com a alcalde de Sant Cugat, ha estat membre del Parlament de Catalunya, inclòs en diferents comissions com la de Justícia, Dret i Seguretat Ciutadana. A més, ha participat en el Congrés dels Diputats i en les institucions europees. Amb tot aquest bagatge, el militant de Convergència Democràtica de Catalunya ha escrit la llibertat com a resposta. Som lliures de decidir el nostre futur i no ens agrada que decideixin per nosaltres. Aquesta és la idea principal amagada darrere el títol d'aquest llibre, que ha generat gran diversitat d'opinions. Durant l'acte de presentació, Recoder va afirmar que la Catalunya actual no li agrada pel seu comportament immadur a l'hora de prendre grans decisions, i és que reconeix una persona molt inconformista en l'àmbit polític. En la seva valoració de Catalunya va anomenar diferents aspectes com la globalització, la crisi econòmica, la llei d'educació i també la llei de successions. En general, però, el que va destacar és la poca confiança del poble en el govern per sortir de les pitjors situacions. Balanç de la situació de Catalunya, anècdotes i experiències personals per presentar el llibre que presenta la part més humana i política de Lluís Recoder. Hem de generar aquesta capacitat de seducció, però l'estratègia ha de ser una altra.